la rapidesa del temps, no? Pues vas veient la gran quantitat de satèl·lits artificials que estan en el moment passant. Per exemple, una cosa que té, això és ara, acaba de passar un temps. Una cosa que té és que, com és un programari lliure, doncs tu, en principi estan posats tots els asteroides, però tu pots així simular, té un arxiu de text que té megues d'arxiu de text d'objectes que tu pots ahí copiar i pegar i és relativament senzill de fer. Més coses que té. El que han fet, anem a una altra vegada, anem per la nit, aquesta nit, perquè si no... És que està massa... Ai, estava massa... Aleshores, la visualització que te fa, per exemple, la posta de sol, és impressionant. I ahí ja comencen a ser les coses, no? I aleshores també, jo, problemes culturals, cal tornar a la nova cultura perquè si no és que no trobo res. Ja està. Aleshores, una altra cosa que té és que han anat incorporant com transparència. Quan es crea un planeta, una cosa, jo tinc aquest planeta. Vaig a seleccionar-lo, vaig a dir-li que centre, i aleshores, si jo vaig fent el zoom, han conservat també l'utilització encara de botons, perquè la veritat és que utilitzar el teclat per algunes coses és molt còmode. I aleshores jo me'n vaig a la imatge del planeta. I, evidentment, tinc ahí també les zones i si jo vaig canviant d'hora, el veiem, què passa? Ahí ja no veig res. Suposo que hauré de canviar d'hora, està on enfocava el telescopi, no sé quin, ahí ja és de dia, i ahí torna a acabar coses que es poden fer. Tornem a veure tot. A partir de ahí, ya puedo pensar de las actividades que se pueden diseñar. La gente que no ve una astronomía no, pero si la gente que ve una astronomía, pues puede ganar más. Luego también estan bastants. També, si anem canviant, si volem fer trampa, evidentment podem dir, jo vol continuar veient-lo, aleshores que desaparega tot, no? I fins i tot, si ho vull veure de dia, perfectament, fas desaparèixer terra, fas desaparèixer tot. Estàs observant des de la terra, però i més cosetes que té el programa. Evidentment, si ara tornem a entrar, evidentment és un programa completament... anem a ensenyar-vos... Quant temps em queda? Me quedan 3 minuts. 3 minuts? Bueno, doncs res. I l'única cosa per acabar, ja que estem així, també és un programa d'aquestos que como es lliure, la gent va fent cosetes, no? I aleshores una de les possibilitats que té és que es poden fer com a presentació, o sigui, totes les configuracions pots gravar-les, no? L'anterior sí que tenia una màquina directament per gravar, com per a fer un macro i ja està, no? En aquesta encara no la té, però la posaran
per ara fer-les antes i, per exemple, és un senyor que ha fet una macro de SAES, pues nada, és a dir, ells han incorporat un moll d'imatges des del profund, no? I això és simplement que ha fet una presentació per a veure. Us l'he posat perquè veieu que també té imatges des del profund, no? Tu, evidentment, quan vols fer un exercici o una cosa així més concreta, te la podràs tindre posada això. Aleshores, ahí va apareixent els objectes que va recorrent. El catàleg Messier té sencer a lateral, la veritat. I si aconseguís aturar-lo. És que estic a fosques i no veig absolutament res. Així, la propera vegada me'n recordaré de portar una linterna per poder controlar això. Molt bé, moltes gràcies.